Aquesta acció, la de buscar tòfones, aquest any ja no es podrà fer més i és que s'ha donat per acabada la campanya de la tòfona negra. La producció a Catalunya s'ha situat al voltant de les 3 tones. Tot i que la temporada que ara s'acaba s'ha vist afectada a tot l'estat per la manca de precipitacions i les altes temperatures, des del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya asseguren que la producció a casa nostra s'ha pogut mantenir gràcies al conreu i al ric de suport. Segons la Cambra de Comerç de Barcelona, Catalunya representa prop d'un 32% de les exportacions de tòfona fresca i un 57% de la tòfona en conserva de tot l'estat. Pel que fa al destí de les exportacions, principalment són França i els Estats Units. Degut a la davallada de la producció de la tòfona a nivell global, els preus s'han incrementat i s'ha arribat a pagar un preu mig de 500 euros al quilo.